Hola, bon dia, alumnes de l'Escola d'Arts d'Allà de Barcelona. Aquí em teniu una altra vegada, classe a Marta Serse, dedicada a l'edat mitjana. Al capítol anterior vam acabar amb la caiguda d'Hipona, esmentant ja el final de l'antiguitat, el final de l'imperi romà, que es va produir al final del segle V, amb la caiguda de la ciutat imperial de Roma, i a partir d'aleshores entrem en aquest període que s'anomenarà inicialment l'edat fosca per part dels historiadors posteriors i que en conjunt, des del segle V fins al segle XV, aquests 1.000 anys es corresponen al que s'acostuma a conèixer com a edat mitjana. Doncs aquest capítol i el següent els dedicarem a l'edat mitjana. I començarem a partir d'on ho vam deixar a l'episodi anterior. Començarem a partir del final de l'antiguitat, dels últims moments de l'imperi romà. La caiguda de l'imperi romà té diferents factors que l'expliquen. No és una cosa només d'un element, com a vegades tendeix a explicar-se, com si la caiguda de l'imperi romà fos la conseqüència de les invasions bàrbares. Això no és ben bé així. Hi ha una crisi interna de l'imperi romà, però sí que és veritat que les invasions dels pobles que els romans anomenaven bàrbars és el factor més visible d'aquesta crisi, el factor més associat històricament a la caiguda del poder imperial. A partir de començaments del segle V, diversos territoris del que havia estat l'imperi romà van ser conquerits un darrere de l'altre per part de diverses poblacions bàrbares, fins que a finals del segle V va caure la ciutat imperial, va caure Roma, i aquesta data, finals del segle V, es considera l'inici d'una nova època històrica que rebrà el nom inicialment d'edat fosca i és la part més antiga de l'edat mitjana, que va des del 500 fins a l'any 1000 després de Crist. El que tenim aquí és una imatge d'un guerrer vàndal, d'aquesta població, els vàndals que van anar conquerint el nord d'Àfrica. Van ser els que van conquerir, si recordeu, la ciutat d'Hipona, d'on era bisbe Sant Agustí, i aquí tenim aquest mosaic que representa aquest soldat, aquest guerrer bàrbar, davant de les muralles de Cartago. Ara, parlem de l'edat fosca, no en aquell moment no es parlava de l'edat fosca, aquesta és una manera en què la historiografia posterior ha descrit aquest període, però hem de pensar que això val, aquest qualificatiu d'edat fosca, aquest moment de col·lapse de la vida cultural, de la vida econòmica, de la vida social, de la vida de les ciutats, aquest col·lapse cultural val per descriure la situació de l'Europa occidental, però no hem de perdre de vista que la història del món no és el mateix que la història de l'Europa occidental. I si mirem més enllà d'Europa, doncs resulta que en aquest període d'estancament econòmic, social i cultural de l'Europa occidental, en altres llocs del món les coses són molt diferents. Molt diferents vol dir que en altres llocs del món estem en un moment d'expansió econòmica, social i cultural, just a l'inrevés del que passa a l'Europa occidental. El cas més clar d'això és el cas de la cultura musulmana. Aquest període, l'edat fosca de l'Europa occidental, coincideix amb el moment d'esplendor, amb l'edat d'or de la cultura islàmica. Aquest moment d'expansió de l'islam s'inicia a començaments del segle VII després de Crist, a partir de la mort del profeta, de la mort de Mahoma, que succeeix l'any 632, que es considera el primer any de la cronologia tal com la comptabilitzen al món musulmà, i a partir d'aquest moment el que havia estat inicialment un fenomen molt acotat
a la península d'Aràbia es converteix en una cultura que abasta una enorme extensió de terreny. Ara ho veurem tot seguit. Abans deixeu-me que comenti que aquesta expansió cultural de l'islam va acompanyada d'un potent moviment de pensament molt vinculat als pensadors grecs, molt vinculat al pensament de la cultura àrab, molt vinculat a Plató i a Aristòtil. Aquí tenim probablement el pensador més destacat de la cultura àrab, que és Averroes, i va ser un destacadíssim aristotèlic, va fer una reinterpretació de l'aristotelisme. Per tant, hem de pensar que mentre que a Europa Occidental estem en aquest moment de foscor, en altres llocs les coses van d'una altra manera. Mireu el mapa de l'expansió de la cultura musulmana a partir del moment de la mort de Mahoma, el 632. La cultura musulmana inicialment és aquest territori que està en color ocre en aquest mapa i que correspon a la península aràbiga, i després els segles següents, en un període molt curt de temps, als 750, un segle més tard, tot el que està pintat de color taronja s'ha convertit en territori dominat per la cultura musulmana. No només és una expansió militar, és també una expansió cultural molt important i, recordeu, la base de la cultura islàmica torna a ser la cultura grega, Plató i Aristòtil. I Averroes, que us he mostrat abans, el principal pensador àrab d'aquest moment, de l'edat mitjana, és un aristotèlic. Doncs tornem a Europa. Tornem a Europa i cal fer esment d'un petit oasi enmig d'aquest període de foscor, d'un petit parèntesi de renaixement cultural. Aquest moment de parèntesi és el que s'anomena el Renaixement carolingi. El Renaixement carolingi està associat a la figura de Carlemany. Això succeeix a finals del segle VIII, començaments del segle IX. Carlemany va ser coronat emperador pel papa. Aquesta és una imatge de l'època que mostra aquest moment de la coronació com a emperador de Carlemany, i Carlemany i els seus successors, dintre de l'imperi que hi va crear, obren aquest període de renaixement cultural. I es parla aleshores del Renaixement carolingi per referir-se a aquest moment en el qual, gràcies a l'impuls de la figura de l'emperador Carlemany, vivim una època d'un cert revifament cultural, econòmic i social. És el moment de la creació de les escoles, de les escolae. Les escolae són, literalment, els jocs que s'habiliten al començament amb els monestirs, que és una institució associada a la difusió del cristianisme. Els monestirs, que són institucions que trobem distribuïdes per tot el territori europeu, no especialment vinculades a les ciutats, sinó més aviat al contrari, són institucions que trobem en zones rurals, on viuen en el retir les persones més vinculades a la fe, els monjos. Tots en els monestirs s'obren unes escoles, uns jocs de formació per preparar els nens petits que estan destinats a convertir-se en els futurs monjos, però també s'accepten altres nens dintre d'aquestes escolae, s'accepten altres nens que no està pensada la seva vida per continuar en el monasteri. Són nens de les ciutats properes, nens de famílies de camperols, que reben una formació bàsica dintre dels monestirs
que és el lloc on es conserva la cultura, la tradició de l'escriptura, la còpia dels antics manuscrits. A banda de les escolae monàstiques, es creen també amb les ciutats de l'imperi carolingi, es creen les primeres escoles catedralícies, en aquest cas vinculades no als monestirs, sinó vinculades a les catedrals, que són aquests edificis dedicats al culte que destaquen dintre de les ciutats més importants, les ciutats que han tingut un retrocés molt important durant els segles anteriors, després de la caiguda de l'imperi romà, i que ara, en aquest moment de l'imperi carolingi, revifen una mica, es construeixen algunes catedrals i en aquestes catedrals s'obren també escoles. I especialment important és a la capital de l'imperi, que és la ciutat d'Aquisgrà, que és on té la seu la monarquia carolíngia. Carlemany reuneix tots els savis que pot trobar dintre del món europeu occidental. Especialment important és el que tenim aquí, el Cuí de York, i crea com un comitè de savis, d'experts, per assessorar-lo amb el seu projecte de fer reviure l'antic imperi romà. Aquest renaixement carolingi va durar un temps, després la monarquia carolíngia va entrar també en un període de decadència. Després d'aquest breu període de renaixement carolingi, tindrem una època novament d'estancament i això canviarà ja definitivament a partir del segle XI. A partir del segle XI comença una època nova, culturalment, que rebrà el nom des del punt de vista filosòfic d'escolàstica, i ara ja és un creixement cultural, econòmic, continuat fins al Renaixement. Amb el canvi de mil·lenni, amb el pas de l'any 900 a l'any 1000, Europa entra en un període de desenvolupament cultural i social, es torna a reactivar l'activitat econòmica, el comerç, tornen a créixer les ciutats, de mica en mica, no és una cosa de la nit al dia que es produeix aquest canvi, i també tenim un revifament de l'activitat intel·lectual, de l'activitat cultural, i és especialment important veure el joc central que dintre de l'esquema mental de pensament de l'edat mitjana té la filosofia. Aquí tenim un gràfic on apareixen les diferents arts. Veieu allà la geometria, l'astronomia, la gramàtica, la retòrica. Aquí tindríem la dialèctica, que estic mig davant, i en el mig de totes aquestes activitats culturals, de totes aquestes ciències que formen el trivium i el quadrivium, que és l'estructura del coneixement tal com la imaginen els pensadors de l'edat mitjana, en el mig de tot aquest sistema de coneixements està situada la filosofia, coronada com a reina. És el nucli de tot el sistema de coneixement de l'edat mitjana. I si mireu amb una mica de detall en aquest gràfic, veureu que aquesta reina, la filosofia, aquesta figura central del sistema de coneixement, té per sota, com els autors que fonamenten, veureu els noms de Sòcrates i Plató. El que sobta ara, en aquest moment, segle XI, és que el que no hi és Aristòtil, però sí estan Sòcrates i Plató. A partir de llavors de l'any 1000 tenim aquest canvi important. De mica en mica l'activitat econòmica, l'activitat cultural es va recuperant. Cada vegada hi ha més pensadors, tenim un canvi estilístic dintre de l'arquitectura i la pintura que segur que coneixeu, que és l'inici de l'art romànic, i el nombre de pensadors que en els segles anteriors es podien comptar amb els dits de la mà, ara comencen a ser cada vegada més nombrosos. Els filòsofs que valdria la pena, si tinguéssim més temps, dedicar-los
si més no, algun comentari. No ho farem, només dic que ja són uns quants, cada vegada més, i ens centrarem en el més destacat d'aquest moment, d'aquesta primera escolàstica, que és com s'anomena filosòficament parlant aquest període. L'inici de l'escolàstica és l'inici d'un moment de recuperació de la filosofia molt vinculat a les institucions escolars, a les escoles que ja hem vist que comencen sent institucions de formació bàsica als monestirs i després a les catedrals, que de mica en mica es van fent més grans, més contínues en el temps, amb uns mestres cada vegada més preparats i que acabaran donant lloc, com veurem, però encara no, acabaran donant lloc a les universitats uns segles més tard. Aquí tenim una imatge que és tardia, estem amb el segle XI, aquesta és una imatge d'una classe amb el segle XIV, i us faig veure que en totes les èpoques sempre hi ha hagut algú, el tinc mig tapat, sempre hi ha hagut algú que s'ha dormit a les explicacions. Això no és una cosa que passi d'ara, I aquí ha quedat històricament aquest personatge de la penúltima fila mig adormit, a banda d'altres que estan xerrant com moltes vegades és inevitable que succeeixi a les classes. Així que les costums a les aules i a les escoles, doncs, des de que existeixen com a tal, amb la forma d'un senyor que parla davant d'un públic, des del moment que existeixen d'aquesta manera a les escoles, doncs tenen els problemes que de vegades tant fem veure als mestres, als profes, gent que xarra, la gent que es dorm. Això sempre ha estat així, és el que estic dient. Bueno, anem endavant i dintre d'aquesta primera onada de pensadors escolàstics, el més important és aquest autor, Anselm de Canterbury. I d'Anselm de Canterbury el que ens interessa especialment és una prova per demostrar l'existència de Déu, una prova de l'existència de la divinitat que es coneix com a argument ontològic. Anem a dir alguna cosa d'Anselm i després intentaré explicar-vos d'una manera simplificada l'argument ontològic. Doncs anem a dir alguna cosa de caràcter biogràfic mínima d'Anselm de Canterbury. Veiem que és un pensador del segle XI-XII, ben bé del segle XI. És un monjo benedictí. Els monjos estan organitzats en diferents ordres. Els benedictins és una de les ordres importants en el segle XI. Aquí tenim a la catedral de Canterbury aquest vitrall que mostra la figura de Sant Anselm, per descomptat és sant, i és sobretot conegut per un argument relatiu a l'existència de la divinitat que es coneix com a argument ontològic. Anem a veure si sóc capaç d'explicar l'argument ontològic de manera que s'entengui, que no vol dir que s'accepti, que són coses diferents. No espero que ningú surti d'aquesta explicació pensant que ha quedat demostrada l'existència de Déu, però sí que s'entengui què és el que va proposar aquest pensador. El que diu aquest pensador és que la divinitat, he agafat aquesta imatge d'aquesta estructura reticular amb aquesta pedra que sosté tota la resta de pedres, que és la figura de la divinitat. He agafat aquesta imatge per dir, des del punt de vista de Sant Anselm, tots entenem la idea d'un ésser perfecte. I aquesta idea d'un ésser perfecte, que és absoluta perfecció, és el que anomenem Déu. Ara, aquest ésser perfecte, que inicialment és una idea que tots podem entendre, aquest ésser perfecte ha d'existir realment. Aquest és l'argument ontològic, tal qual.
no diu res més. Ara es tracta de veure si sóc capaç d'explicar què vol dir això. Jo puc pensar en aquest ésser perfecte. He posat aquest senyor com si fos Anselm i he anat fent com una mena de còmic amb l'argument ontològic. Fins i tot la persona que diu que no creu en Déu entén la idea d'un ésser perfecte. És alguna idea que està en el meu cap. Ara, diu Anselm, aquest ésser perfecte, aquesta idea que jo tinc d'un ésser perfecte, ha de reunir totes les característiques que són positives. Aquesta idea ha de ser una idea que tingui la característica de ser bondat, que tingui la característica de ser poder, que tingui la característica de ser saber, i llavors diríem que Déu és sumament bo, és sumament poderós, és omniscient, té tot el coneixement, i també és una característica positiva l'existència. I llavors diu Anselm, si l'ésser més perfecte ha de tenir la idea que jo tinc de l'ésser més perfecte, ha de tenir totes les característiques positives, també ha de tenir la característica de l'existència. També ha d'existir, perquè si no ja no seria l'ésser més perfecte, perquè és una imperfecció no existir, o només existir com a pensament, només existir com a idea. Per tant, diu Anselm, l'ésser que existeix realment és més perfecte que l'ésser que només és una idea, que l'ésser que només és un pensament meu. Per tant, l'ésser que és absolutament perfecte necessàriament ha d'existir, perquè si no, ja no seria l'ésser més absolutament perfecte que jo puc pensar. Llavors, per tant, diu Anselm, com a conclusió d'aquest argument que té molt aspecte d'un joc de paraules, però que us convido a que ho mireu amb una mica de detall i intenteu veure si trobeu la manera de dir això és el que està malament, perquè no és tan fàcil dir-ho, l'argument és jo tinc aquesta idea que he dibuixat aquí dintre d'aquest núvol, és una idea, és una cosa que està en el meu cap, però aquesta idea de perfecció implica que aquest ésser que descriu aquesta idea existeix realment. L'ésser més perfecte possible, això que anomeno Déu, ha d'existir, perquè si no existís, aquesta idea no seria la idea de la perfecció. Té l'aspecte inicialment d'un joc de paraules, però no ho és. I és ben difícil dir què és el que no està bé d'aquest argument. Ja dic, no es tracta de que us convenceu de l'existència de Déu, sinó de que entengueu la lògica de l'argumentació d'Anselm. I així, parlant de la perfecció, parlant de les idees i parlant de la divinitat, acabem aquest nou episodi de les classes Amarta-Serse dedicades a l'edat mitjana i a aquesta primera onada de pensadors de l'escolàstica i especialment a la figura d'Anselm de Canterbury. Amics, això és tot per avui. Ens veiem. Gràcies per seguir l'explicació. And that's all, folks.